Esquerra Republicana de Catalunya ha presentat el seu programa electoral al complet amb una especial atenció a les polítiques socials. El candidat a l'alcaldia, Josep Calar, i els 3 següents membres de la llista van presentar les propostes principals dels republicans en diversos àmbits, amb la idea clara de que s'ha de treballar en perspectiva de futur i en planificació. Esquerra Republicana va presentar ahir a la seu local les principals propostes del partit de cara a les properes eleccions municipals del 27 de maig. El candidat a l'alcaldia, Josep Calar, encapçalava la roda de premsa acompanyat per Núria Pallàs, Toni Jové i Manel Torrent. Esquerra basa el seu programa en les polítiques socials, parant una especial atenció en la qüestió de l'habitatge. Els republicans volen un pla local de l'habitatge que tingui en compte els col·lectius més desfavorits en aquest sentit, la gent gran i els joves que volen emancipar-se. També busquen una mobilitat sostenible i una xarxa de carrils bici efectiva, a més de la recuperació del centre històric de la vila, que podria ser un reclam turístic. Estem molt disposats a recuperar el centre històric, mantenint una línia de centre històric, per tant, conservant tot el seu caliu com a centre històric, fomentant que sigui illa de vianants i permetent que això ens permeti o que ens ajudi a que Vilafranca tingui una oferta interessant turísticament. En matèria d'educació, des d'Esquerra Republicana de Catalunya aposten per la gratuïtat dels llibres de text i per fomentar que no hi hagi fractura digital. Per això volen potenciar que tothom tingui accés a les noves tecnologies i que es creï una xarxa sense fils per a tota la comarca. Els republicans posen també una especial atenció en temes culturals i volen la creació d'un patronat municipal de cultura que absorbeixi les funcions de l'actual patronat del Teatre de Cal Bolet i les integri amb noves tasques de patronatge de tot el món cultural i artístic de Vilafranca. Els republicans també volen que la Festa Major de Vilafranca sigui declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, amb tot el que això suposa. I això significa que Vilafranca s'haurà de posar al dia amb molts serveis de neteja, de serveis de places hoteleres, etc., perquè això ens ha de possibilitar aquest reconeixement, donar-li un tom important turísticament a Vilafranca. A més, també demanem que hi hagi un museu casteller, que sigui arxiu i que sigui centre difusor del fet casteller i falconer. Per tant, no és tan sols el fet de la declaració en si, sinó tot el que associaria això a nivell turístic i a nivell cultural. D'altra banda, des d'Esquerra Republicana creuen fermament que el medi ambient no ha de ser un punt més del programa, sinó que ha d'estar en el rerefons de les actuacions municipals en tots els aspectes de la realitat quotidiana.